famílies ara comença a fer fred i els pares segurament faran canvi d'armari. Hi ha roba que ja no ens posarem més o que se'ns ha quedat petita. Què podem fer amb aquesta roba? Des de l'associació Proyectos Infantiles ens proposarem a donar una segona vida a aquesta roba. Durant els propers dies portarem una bossa solidària de color blanc a casa que podrem omplir amb tota aquella roba que ja no ens posarem. Què farem amb aquesta roba? Doncs de cada 6.000 quilos de roba i calçat recollits, un hem posat en una beca de menjador durant tot un any escolar. Oi que és genial? No dubteu, ompliu les vostres bosses solidàries. Recordeu que pot ser roba i calçat tant de nen com adult. La